i diu així: sonet curiós que recull algunes paraules emprades per la gent d'aquí. Mos cau lo fato, lo jac, lo caldo, lo goig, la bajoca, la granera, l'espill. Ens mirem lo melic, lo verós, lo roig, l'arjú, les sangoneres, lo cedrill. Mos cantem les 40, una rondalla, sarsueles, una jota carregada de solfes. Escoltem les mifes, els moixons, la dalla, els xulits, parrandes, pardals a les golfes. Caminem a genollons, a matameus, estirant el gangui, la sirga xopeta, mossegant els punys, les garrofes mansanes, vigilant sargantanes, galifardeus, safranòries, salabres, la bestreta, assaborint una pesteta sense ganes.